A Mercabarna hi treballen milers de persones, entre logística, tasques comercials, feines especialitzades com xarcuteria, peixateria, carnisseria, floristes, administratius... Bé, és fàcil fer-se'n una idea. I a mesura que les nostres empreses creixen, també ho fa el número de professionals que necessiten. És per això que des de Mercabarna s'ofereixen diferents tipus de formacions que tenen l'objectiu d'omplir aquests nous llocs de treball. Però anem per parts. La Maite Palat, que és la cap dels serveis d'orientació, formació i inserció de Mercabarna, ens els pot desgranar, oi, Maite? Doncs sí, organitzem formacions per a persones que vulguin treballar manipulant producte fresc, sigui el de peix, sigui de la carn o sigui de la flor, o persones que vulguin treballar en magatzems. I aquest és el nostre objectiu, incorporar-les en el món laboral, ja que són joves que potser han deixat els seus estudis o bé es tracta de persones que es troben en una situació de desocupació. Però també ens ocupem de les persones que estan treballant a les empreses d'aquí Mercabarna, oferint aquelles formacions que són necessàries perquè es puguin desenvolupar com a bons professionals. Una d'aquestes persones va ser la Marisela Ramírez, que gràcies a formar-se amb nosaltres, ara ja ha trobat feina i tot. Com va ser la teva experiència, Marisela? Yo estuve mucho tiempo sin trabajar porque me dediqué a cuidar a mi hija. Luego de esto intenté buscar trabajo y me fue imposible porque no tenía experiencia ninguna. Opté por buscar cursos, me ha salido de floristería. Y luego de eso me han contratado, me han hecho contrato indefinido y estoy encantada con las flores y feliz. Tot i que sembli mentida, a vegades costa trobar professionals especialitzats en alguns sectors. Ens ho expliques, Maite? I tant. Des dels serveis de formació de Mercabarna cada any formem al voltant d'unes 300 persones i tenim uns alts índexs d'ocupació, però som conscients que el sector necessita molt més d'aquests professionals i per això estem tan contents que el Consorci d'Educació de Barcelona apostés per incorporar l'Institut dels Aliments aquí a Mercabarna. Amb els seus estudiants, que aproximadament surten cada any 400 alumnes formats més els nostres, podem cobrir molt més les necessitats que pugui tenir el sector d'aquestes ocupacions. Què en pensa d'això l'Elvia Cruz, que està fent un d'aquests cursos? Pues pienso que es un curso muy interesante. Yo estoy haciendo procesos y calidad en la industria alimentaria. Estoy haciendo prácticas en una empresa y es como si estuviera trabajando. Creo que he adquirido los conocimientos necesarios para encontrar faena y con la gran demanda que hay, creo que lo encontraré enseguida. I el Departament de Formació de Mercabarna no para quiet ni a l'estiu. Al juliol organitza l'Universitat d'Estiu, un espai de trobada i debat entre joves universitaris i professionals de les empreses. A més, per si tot això no fos prou, també existeix el portal Mercabarna Jobs, que facilita que les empreses trobin el talent que necessiten. Només el 2022 s'hi van gestionar 75 ofertes de feina i hi va haver 292 candidats actius. I encara ens queda explicar que des del 2014 Mercabarna fomenta la contractació de les empreses a través d'ajuts econòmics. La Montserrat Sorribes és la responsable d'administració de Carns B, on ara hi treballen persones que s'han format a Mercabarna. Per què us ha semblat interessant aquesta opció, Montserrat? Aquest programa de formació és adient a la nostra empresa, perquè estem en un moment molt difícil de trobar gent especialitzada en sector càrnic i amb tot el referent a l'elaboració. Per tant, ens ha permès contractar alumnes en pràctiques i que siguin realment professionals, que coneguin el nostre sector, la nostra empresa. I per tot això estem encantats amb aquest programa. I això no és tot el que té Mercabarna per oferir en matèria de formació. Però això ja us ho explicarem en un altre vídeo.